fer una valoració en relació a la nostra visita és per donar suport als nostres galeristes, però també als nostres artistes. En una exposició tan bàsica dins el que és el calendari de l'art, no només a Espanya, sinó també a nivell internacional, com és aquest any Arco. Jo, el més important i el que els he transmès tant als galeristes com als artistes és que estem orgullosos de la seva feina, que sabem de la dificultat del moment, però que ells a si mateix se superen i que saben que tenen sempre el recolzament del govern balear. I precisament en aquesta línia volem destacar tota la feina que estan fent. En aquest cas, com a president del govern de les Illes Balears, estem donant suport i la interacció, perquè a vegades només pensem en galeristes i ens deixem els artistes, i els artistes són l'alma mater de les galeries i són l'alma mater de la producció artística. En aquest cas, hi ha galeristes, hi ha artistes, i igualment que estem a Arco, volen fer també un parell de visites més dins el que és la nostra jornada aquí a Madrid, precisament per donar tot el suport, donar els ànims i dir-los que estem absolutament orgullosos de la seva feina.